Ué, com va? El vídeo de l'altre dia que vaig fer aquí mateix va treure una miqueta de fum. N'hi havia uns que deien no fiquis merda, en carinyo, uns altres que deien que el sistema fa aigua, i un tercer grup és de la secta de tots vivim del turisme. Sí, clar, jo també he vist tot sol, de l'amor i de menjar aire comprimit. Aquí ve la meva opinió sincera com una cerveseta calenta. Aneu tots a la merda, amb amor, amb GPS i sense retorn, ho dic de manera carinyosa, evidentment. El vídeo va posar de manifest que debatem moltíssim els mallorquins, però en lloc són l'únic que legisla qui paga la següent ronda. Mentrestant, en el Parlament, silenci. Ja només fan turisme de butaca, res més. I escolta'm bé, això que tots vivim del turisme sona molt bé fins que tu que esperes bus que mai arriba, o que paga un menú de 30 euros quan fa poc en costava 15, i dormen les finestres tancades perquè han convertit el veïnat de Cateva en un apartament vacacional i els turistes neden a dins la piscina fins a les 2 de la matinada mentre es torren carn i escolten reggaeton. Però de qui et s'ocupa en realitat? Els turistes no et seva. Ells només venen, pixen fora de lloc i se'n tornen amb un tatuatge mal escrit. S'ocupa és pensar que això és la gallina dels ous d'or. El problema és que la gallina ha començat a tenir cagarrines. I què hem fet mentrestant? I doncs us hem encarregat la pagesia i hem deixat de pensar en un futur pels nostres fills paral·lel en el turisme per si qualque dia falla. Sabeu que amb això ningú ha pensat. Així que no, el debat no és en aquest vídeo ni en el bar. Però com que ningú ens escolta, el manco així podem riure una estoneta mentre ens han declarat parc temàtic de la Mediterrània.